Bueno, el 8M no és un dia de felicitar-nos a les dones, no? En tot cas, és un dia per, si ens hem de felicitar, perquè seguim lluitant contra la desigualtat en el món laboral, perquè nosaltres encara, per la mateixa feina, seguim cobrant menys, encara hi ha un sostre de vidre i encara som les principals candidates a la cura d'infants i de gent gran. Per tant, molt per treballar, i si ens hem d'aconseguir aquests canvis hauria de ser conjuntament dones i homes. Precisament en el món de la política, i degut al tema de que hi ha hagut una implementació legal de les quotes, això ha obligat els partits a pensar en les dones a l'hora de formar part de les llistes electorals. Però l'avenç no s'ha traduït en què les dones continuem estant o puguem arribar a llocs de decisió política. Continuen estant ocupats pels homes. Ara és veritat que des de Junts tenim llistes cremallera i mirem que les direccions siguin paritàries, però costa molt arribar en aquesta igualtat de responsabilitats en els partits, encara que les quotes han permès que tinguéssim representativitat a les cambres.